Sóc el sergent d'artilleria Highway. I he begut més cervesa, he pixat més sang, he xinat amb més putes i he escanyat més pilotes que tots vosaltres junts. Us comunico que m'acaben de posar al càrrec d'aquesta secció. Sabem espavilar-nos solets. Solets? Segur que encara us pixeu al llit. Que Déu us ajudi. Això ja m'ho sé. No m'impressioneu, nois! Som la millor secció, mestre. Ah, Si fins ara això era un club de senyoretes, és perquè l'altre sergent veterà li portàveu fluixa i només pensava retirar-se, però això ara s'ha acabat. Començareu a comportar-vos com autèntics marines. Qui l'ha convidat a venir? Escolta, mitja merda, no he vingut aquí perquè vulgui dutxar-me amb vosaltres. I a més, no vull que em volin el cap en algun país estrany perquè no comprendeix. Entesos? Entesos. I tu? Sí, sergent. Sí, per